Están veient obres de Hugo Barros, que están exposades en la sala de exposicions de la Biblioteca CRAI del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. La poden visitar fins al pròxim 8 de juny. Així és que tenen tota aquesta setmana per a disfrutar d'aquesta exposició. Baix el títol, Instantànies de Nova York. I ese precisament és el títol del darrer llibre de Paco Camarena, professor del campus de Gandia de la UPB. Instantànies de Nova York. Així és que ese és el protagonista d'avui. El llibre i aquesta exposició. Fem una passejada per Nova York sense menjar-nos de Gandia. Així està el llibre, Instantànies de Nova York, i així està el seu autor, Paco Camarena. Paco, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies per convidar-me. No, un plaer parlar de literatura, parlar de, també d'aquesta exposició que està en el campus. Recordem, fins al pròxim dia 8, este pròxim dissabte, podem disfrutar Instantànies de Nova York. Tu eres professor del campus de Gandia. Com sorgís aquest últim treball teu? Després parlem, perquè no és el primer, farem referència a la teva trajectòria, però com sorgís aquest llibre? Va sorgir per el fet de que vaig fer una estada en l'any 2010 d'investigació en la ciutat durant pràcticament 6 mesos, i un poc arrel de l'experiència que vaig viure allí, no sols d'investigació, sinó, òbviament, més de vida, van començar a eixir una sèrie d'articulets curtets o entrades de blog que portava jo en aquella època, que van interessar prou a la gent que me seguia en el blog de literatura que feia, i va ser un poc la iniciativa o l'origen de la idea del llibre. Sí. Van ser unes primeres entrades, no moltes, després per sort vaig poder anar 2 vegades més a la ciutat i vaig poder escriure més sobre la ciutat. En total vaig estar quasi un any i em va donar per produir, diguem, aquest llibre que inclou 17 entrades sobre moments, instants, que jo vaig viure en la ciutat de Nova York i donen una perspectiva sobre aquesta experiència d'estar allí. I aquestes 17 entrades un poc són les que donen lloc al títol del llibre, que són Instantànies de Nova York, perquè són descripcions de moments particulars. No? Per tant, ese blog que acabes de comentar, Diario de un científico en Nova York, té la culpa de tot, ahí va començar a posar-se la llavoreta, no? Bueno, el blog este, el de Diario de un científico en Nova York, va eixir en el blog de ciències del campus de Gandia en un segon pas. Ah. Inicialment jo portava un blog sols de literatura, i després, quan vaig estar allí i vaig començar a parlar en Facebook sobre ciència, me van convidar des del blog del campus a desenvolupar aquesta descripció de la ciència que jo feia allí des del blog del campus. Això ho vaig fer ja en l'any 2012, si no recordo mal. Un científic que li agrada la literatura. Sí, sí, a mi sempre m'ha agradat la literatura, la veritat. T'ho dic jo per allò de que sempre tria entre ciències o lletres, així és una combinació perfecta. Ja, sí, això és algo que s'ha dit sempre, sí. Però bueno, n'hi ha tants exemples de científics i escriptors, o al revés, escriptors que després han fet carrera científica, metges, bueno, quasi qualsevol escriptor que vegués sol tindre carreres que no tenen res que veure amb l'escriptura, entre altres coses perquè l'escriptura no dona per a menjar. Una cosa, Nova York és una ciutat que jo crec que seria d'obligada visita per a totes les persones. Què és el que més el captiva? Perquè tu en este cas, en Nova York, també reflecteixes espais puntuals, no? Què és el que més el captiva de la ciutat? Bé, Nova York és com si diguérem en l'època dels romans Roma, no? És el referent, diguem, intel·lectual d'una persona que viu en un món occidental. I això tira d'alguna forma misteriosa cap a ella. Perquè en realitat pots tindre interessos que no tinguin molt que veure en la ciutat, sin embargo la tens com un referent. Entre altres coses perquè la cultura cinematogràfica actual o de la ficció actual ens col·loca allí constantment. Això fa que quan arribes allí, inicialment et parega molt quotidiana, molt normal, com si haguessis viscut ja en aquesta ciutat. No sé, té algo que queda com un pozo quan estàs fora, quan ja no estàs allí. De fet, jo, per exemple, ara que no estic allí, tinc com si diguérem aquesta sensació d'urgència, no? De dir, allí estan passant coses que jo potser podria estar vivint. No és que les desitge viure, perquè segurament ara en aquest moment no m'apeteix massa, però sí que sé que no estic allí. I té aquesta capacitat de tirar-te fora quan no estàs allí i saber que ja seguís, no?
Este parant de instantànies de Nova York són 16 capítols. Tu ahir, el que comentaven, explores moments puntuals de la vida en la ciutat i fas un recorregut per la seva història i fa referència a algunes de les novel·les, sèries, pel·lícules que s'han ambientat en ella, no? Correcte. L'últim dels capítols de l'entrada és l'entrada més llarga. Funciona, jo volia fer una espècie de, segurament per culpa de la meva vessant científica, volia fer una espècie de bibliografia o de referències de tot el que jo havia estudiat per a poder parlar de Nova York, a banda de lo que vaig viure allí. Sí. I en lloc de posar una col·lecció directament d'articles que he llegit sobre la ciutat o llibres sobre la ciutat, molts dels quals són ficció, òbviament són ficció en el sentit de pel·lícules, sèries, llibres, novel·les, el que vaig fer és contar una miqueta com aquestes novel·les, al llarg de la història de la ciutat, que no és una ciutat molt antiga, de fet es va descobrir en 1660, alrededor, bueno, es va fundar, no és que descobrir. Pues, vaig contant l'evolució de la història de la ciutat, però gastant pel·lícules o sèries que estan ambientades en aquesta època. Per exemple, pues, una primera novel·la que conta directament com es va fundar Nova York i que després ha sigut importantíssima per a la història de la ciutat. De fet, els Knicks de Nova York agarren el nom del personatge d'aquesta novel·la. És a dir, que s'ha pogut construir la història de la ciutat gastant novel·les i pel·lícules. Això vol dir que podries veure aquestes pel·lícules i fer-te una idea de com era la ciutat en cada una de les seves etapes. Tu podríem dir que així estàs mostrat pràcticament en tota la teva experiència en aquesta ciutat des de diferents vessants, perquè crec que parles des de la recerca d'un apartament, el que és l'impacte de conèixer un determinat barri, la sensació de por en altres, l'amistat de Nova York, la duresa que pot tindre aquesta ciutat... I dins d'aquest soroll, la soledat que pots arribar a sentir, són diferents aspectes, no? Que sí. Des dels quals enfoques tu la teva experiència. Sí, bueno, ha, des de luego, lo de la búsqueda de l'apartament és una locura, realment és molt complicat, perquè bueno, és una ciutat molt densa i ja no tenen més remei que créixer cap a dalt, per sí. Això, entre altres coses, tan secretaixals, no? Sí. Però sí, és una ciutat que té moltes capes. Té moltes capes econòmiques, no és el mateix arribar allí si tens molts diners o pocs, si eres jove o eres major, si tens fills o no, si eres d'una raça o d'una altra, si tens que treballar o no, si tens papers o no, i tota la ciutat conviu a la vegada. I el fet que sigues emigrant en aquest moment, perquè jo vaig estar quasi un any i ja t'arribes a considerar un emigrant, fa que de vegades estàs junt amb altres emigrants però de diferents condicions, perquè el fet que, per exemple, pues, parlarem espanyol alguns dels que estarem allí, o que fórem latinoamericans alguns, però alguns són d'una classe social i altres d'una altra. Però el fet de, al millor, i ser origen latí, no? Feia que ens ajuntàrem i al millor estaves en el fill d'un ambaixador i al costat hi havia un tio que no tenia papers directament, no? I estàvem en una festa els mateixos, no? Després cada buixen anava a la seva zona, al seu nivell de ciutat, no? Si sembla, Paco, anem a veure relaxadament aquestes imatges que estan exposades, recordem, en la sala d'exposicions, en la zona del CRAI de la Universitat del Campus de Gandia, de la UPB. Uh-huh. Anem a veure imatges de forma relaxada. Thank you.
Seguim. Recordem que estem parlant d'aquest treball Instantànies de Nova York, que és l'últim treball de Paco Camarena. Il·lustracions d'Hugo Barros. Hem vist les imatges d'aquesta exposició fins al 8, el pròxim dia 8 d'aquest mes, en el campus de Gandia. Hugo Barros també participa, no?, en aquest llibre. Sí, sí, de forma important. Hugo Barros és un portuguès que és professor en la Universitat Politècnica de València, en l'Escola d'Arquitectura, i que jo vaig conèixer un poc per casualitat, perquè ell també havia estat en Nova York durant, crec que pràcticament 5 mesos, en el 2015, i quan va tornar va publicar un llibre de dibuixos que ell havia fet, són dibuixos que anomenen Sketchen, sí, i que dibuixen en boli directament in situ, en algunes ciutats. Això s'està posant una mica de moda arreu del món. I ell va fer una publicació, un llibre, va publicar un llibre en els seus dibuixos de Nova York. Entonces, arran d'aquest llibre que jo vaig descobrir, pues el vaig contactar, es vam assentar, li vaig contar un poc, jo ja tenia escrit aquest llibre, i jo en aquest llibre sempre havia volgut recolzar els textos amb fotografies que feia jo de la mateixa ciutat, o inclús vaig pensar en altra gent que contribuïra al llibre. Sempre vaig escriure els textos pensant, i això se fa molt en els blogs, incorporar un dibuix, no? Sí. Entonces, aquest concepte estava ahí, jo necessitava aquestes fotografies que no sabia fer realment. Ja tinc moltes de Nova York i moltes que eren xules per a mi, no? Però realment no aportaven al llibre. I després, quan vaig conèixer el concepte de lo que ell feia, que era molt semblant, perquè jo vull retratar literàriament un instant, una sensació, en paraules, i ell ho fa en dibuixos, no? La combinació perfecta, no? Has trobat. La idea era perfecta, i damunt ell era perfecte per això, perquè és una persona, a més d'encantadora, molt còmoda, molt fàcil i molt capacitada, des de luego, i molt tirada cap endavant, no? Em va dir que ok, i damunt me va comentar que en uns mesos tornava a Nova York. O sigui, que li va donar temps a llegir perfectament el llibre i després a visitar les zones, perquè allí ell havia viscut més en la zona de Brooklyn, havia fet exploracions en bicicleta cap a tots els barris de Nova York, però alguns anys que jo havia viscut, per exemple, en la zona nord-oest, el que s'anomena el Morningside, i aquesta zona no l'havia tocat tant, llavors va tornar i cada una de les entrades es va dibuixar, a millor aprofitant alguna que ja tenia, però sobretot en aquest segon viatge que va fer, per a il·lustrar el llibre. En aquest sentit, jo estic molt content, perquè a més el llibre ha quedat molt bé, al meu parecer. Els dibuixos li han donat un altre caràcter al llibre. Necessitava aquest apoyo visual, però ha sigut de vegades tens una carambola en la vida, no? I ja no sols perquè facis un bon treball, sinó que aquesta sort fa que el treball es convertisca en algo de més valor encara. Entonces, aquesta sort de trobar-lo a d'ell ha fet que jo crec que tant els dibuixos com el text pugen de valor, que si no haurem posat els dibuixos, des de luego. Estem parlant d'un projecte, aquest llibre, que dona prestigi el fet de que es fixe l'editor d'una revista, ho tinc així notat, amb el prestigi de Jotdown. Suposa que tot un luxe, no? Per supost, sí. De fet, nosaltres al principi no teníem editor, teníem la idea i anàvem a tirar-la endavant com fora, perquè ens agradava molt. I, bueno, no és la primera volta que publicàvem en altre tipus d'editorials, no? Però, bueno, per un contacte ens vam poder mostrar-li la idea del llibre i normalment quan contactes amb un editor te diuen que d'aquí 2 anys te publiquen. I ell ens va publicar en menys de 5 mesos. És a dir, va agarrar el projecte i va dir que el tenia que traure per a la fira del llibre. I, bueno, quasi l'ha tret. Abans de l'estiu, des de luego. Sí, ho tenia molt clar. Ho tenia claríssim, sí. I ha fet un treball esplèndid. Paco, com a autor d'aquest llibre, tu has arribat a dir que és una barreja entre un llibre de viatges, un diari i un llibre de relats de ficció. No sé si aquesta combinació és l'argument per el qual hem de llegir aquest llibre. És diferent. Jo crec que és un llibre diferent sobre Nova York, que n'hi ha molts llibres sobre Nova York. Alguns descriuen, també perquè la ciutat té molts mons, en realitat, moltes capes, com hem dit abans, i aquesta capa no estava explorada, que és la capa més natural. Quan me va presentar Alberto Peñín, va dir que era un Nova York que estava a l'altura del Xuix. No la veies com un gran literat, perquè no ho soc, i no me relaciona amb aquesta gent, ni al millor com una persona que acaba d'arribar i té una setmana per a veure la ciutat, sinó era una persona que estava a temps. I aquesta ciutat no estava retratada, i crec que d'aquesta forma tampoc, en il·lustracions. I crec que tampoc el tono, que és un poc líric en alguns moments, i tampoc la línia de ficció. La línia de ficció és una història que va unint totes les entrades, que és bàsicament la vida d'un immigrant filipí que van conèixer allí, que s'anomena Herbie, el llibre està dedicat a ell,
i bueno, que té un caràcter molt peculiar i que ens va posar la ciutat a la nostra altura. Va ser la persona que ens va endinsar en la ciutat. I bueno, ella apareix en els textos. D'alguna forma sabem com és la vida d'aquestes persones que acaben en aquesta ciutat per una sèrie de circumstàncies vitals i com desenvolupen la seva vida allí. Moltes vegades sense família, però amb feina, però amb uns objectius un poc difusos, no? Sí. Estem parlant, per d'alguna manera, d'aquest llibre de viatges, però abans d'arribar ací, tu has passat per relats, has passat per novel·la. Uh-huh. Anem a recordar un poc aquesta trajectòria teua, literària, però passem de nou un poquet per a aquesta exposició Instantànies de Nova York. Anem a aprofitar aquests últims minuts d'aquestes de Magazine Teresa Fort per a recordar un poc la trajectòria de Paco Camarena, que ens du a parlar d'aquestes Instantànies de Nova York en aquesta exposició arran del seu últim llibre. Però tu ja vens d'una recopilació podent de relats, passant per novel·la, uh-huh. un volum de relats, Altramuces, que va ser el primer premi internacional de narrativa, i Palage, uh-huh. i la novel·la de ciència ficció Nocturno, que la tenim així a la mà, manté el teu estil? Bueno, la veritat és que crec que sí, tot i que són llibres que no tenen molt a vore o res a vore, perquè, clar, la concepció d'un llibre de ciència ficció, en realitat, o d'uns relats d'adults, o d'un llibre de viatges més intimista, segurament, sí. Pues, però bueno, sí que és de veres que la gent que l'ha llegit reconeix el meu estil, i a la gent que li agrada el meu estil, pues, esta, per exemple, esta novel·la que va tindre molt d'èxit en quant a, diguem, seguidors un poc més fanàtics, no? O sea, quan han llegit l'altre, que no és el llibre que esperaven, perquè esperaven la segona part d'aquesta novel·la, pues, quan han llegit l'altre sí que m'han dit que els ha agradat notar la meua veu en el text, no? Tot i que no és una història de ficció. Però en aquest sentit és el que més poden parèixer, sí, sí. Correcte. Recordeu, si em sembla, un poc què es planteja Nocturno? Nocturno és una novel·la de vampirs i un thriller a la vegada. I és una novel·la de vampirs diferent, no a l'uso, i menys semblant encara a l'última moda de vampirs adolescents. És una novel·la científica de vampirs. La hipòtesi principal és que existeixen uns animals que són l'antítesi, diguem, del ser humà. Igual que quan tens un ratolí, tens una rata penada que viu per la nit i que vola i que xupla sang, pues aquí en aquesta novel·la se veu que n'hi ha una espècie d'homínid, un altre animal, que s'ha desenvolupat com la rata penada per la nit, que vola i que xupla sang. I se pot deixar de partida, que és científica, simplement que n'hi ha un animal que ha evolucionat però no coneguem per motius, pues, polítics o també, diguem, històrics, de repente apareix. O sea, se reconeix que existeix. I en el moment en què se reconeix que existeix, comença un conflicte realment d'espècies o de races, o de racisme, en certa forma, no? I aquest conflicte se porta a l'extrem, on hi ha un conflicte molt sever, i bueno, no conté molt més, però aquesta és la història. Bueno, que quede ben clar que els teus lectors, els teus seguidors, que després de Nocturno, que en aquesta Instantània de Nova York, no van a trobar-se vampirs ni molt menys. No, tranquil, en això que estiguin tranquils. Està bé trencar un poc i la varietat, no?, des de la creació literària.
Sí, no, a veure, jo he escrit altres novel·les també i que són completament diferents. Igual, jo crec que vaig intentar fer una novel·la, la segona part de... Si aconseguís fer una altra novel·la, crec que va ser la segona part de Nocturno, perquè m'ho vaig passar molt bé, la gent s'ho va passar molt bé, que és una cosa que s'agraeix. Inicialment jo volia fer una novel·la més literària, de fet la tinc escrita, etc. Però després, quan l'he llegida, m'agrada més aquesta novel·la, que és més d'acció, d'aventures o de tensió, no? Sí. I estic molt més orgullós ara d'aquesta novel·la, de fet. Jo portava 10 anys escrivint una novel·la i realment crec que ara si la llegira la tiraria a la basura, no? O sigui, que escriuria la segona part abans, sí. Perfecte. Això ja arribarà. De moment disfrutem d'aquestes instantànies de Nova York, que és l'últim treball teu, Paco Camarena. Moltes gràcies per aquesta visita al Test de Magazine a Teresa Port i fer-nos partíceps d'aquesta... el disfrute teu literari. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Ja sabem, posem el punt i final amb Paco Camarena, Instantànies de Nova York, que és el títol d'aquesta exposició, perquè són obres que il·lustren l'últim treball de Paco Camarena i que omplin aquesta exposició, que es pot veure en la Biblioteca CRAI del campus de Gandia, la sala d'exposicions d'aquesta biblioteca del campus de Gandia. Fins al pròxim dia 8. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció.